Sant Andreu de la Barca, sens dubte, és el punt de sortida de la temporada i no només com a punt així més de carreres i de resultats, sinó com l'escalfa de la gent. És com tothom amb ganes de veure la gent de les carreres de tot l'any que estàs fora, doncs estàs un altre cop amb ells, el públic està animant. És més que una competició, és un moment per trobar-se amb els amics, amb la gent que portes tot l'hivern sense veure. I sens dubte aquí a casa és com una festa, no només una carrera, és la festa del descens, és la festa de venir aquí des del que està a la riba de Malcrono, des del que està al bar fent botifarres fins que el que està corrent. Sant Andreu sempre és el punt d'obertura de la temporada, al final és com més que una cursa, que també ho és, però és gairebé una festa, no? Que al final és com ens reunim tots els corredors. És un conjunt de gent que ens uneix a tots i ens ho passem pipa, és un cap de setmana de recordar. Jo vaig començar fent BMX quan tenia 5-6 anys, aquí a l'escola de Sant Andreu, i no vaig començar a fer descens fins als 15, perquè abans l'edat hi havia un límit, no podies començar abans. Porto 27 anys competint aquí a Sant Andreu. Aquí al fons he portat les meves bicicletes, diguéssim que allà tinc una bicicleta que vaig fer servir l'any 94 i bueno, una mica que veiéssiu l'evolució, no? O sigui, abans portàvem suspensions que podien fer 3 centímetres només i ara portem 20, no? O sigui que l'evolució és bastant important. I aquí a Sant Andreu el bo que tenim hem tingut uns grans corredors, començant per Olego, Canals, els Jorba, també tenim Esquina, Ares González, Barrachina. Tenim una escola que tenim uns 60-70 nens que la seva il·lusió és córrer descens en un futur, intentant imitar una miqueta els antics corredors, no? Al final aquí a Sant Andreu hi ha molta afició, hi ha hagut els Olego, llavors hem estat jo, tant per darrere venen els germans Jorba, llavors també venen els germans González. Bueno, una altra cosa a destacar aquí a Sant Andreu és el nivell, no? que ha hagut sempre aquí a aquesta vila. I tenim una escola de BMX on comencen nanos a partir de 5 anys i clar, al segon cap de setmana de març doncs sempre fem aquest event, no? I quan vens de petit i veu gent que coneixes que està al davant, doncs jo crec que és un bon motor, no? per fer que bueno, tinguis un objectiu, no? Bueno, soc Adrián González, soc aquí de Sant Andreu de la Barca i des de ben petit doncs, he estat aquí al món de les bicicletes, principalment al BMX. Bueno, l'afició de la bici sempre ha estat present a casa. Els meus dos germans, el Guillem i el Ferran, porten tota la vida anant amb bici i és una mica arran d'ells que vaig començar jo també a anar amb bici des de ben petit i vam començar com quasi tothom aquí a Sant Andreu amb el BMX Race, que tenim el circuit aquí a prop i és un luxe. Hola, em dic Aina González, soc de Sant Andreu de la Barca i porto competint aquí al descens de Sant Andreu 3 anys. I és una de les curses més importants de l'any per mi perquè és la primera i és la que et dona la possibilitat de veure més o menys com estàs dintre de tot el món del descens. I també és un punt per veure on estàs físicament, per veure si has fet els deures a la pretemporada. Per la gent de Sant Andreu és superespecial perquè des de ben petits que sempre estem aquí ajudant i és com un objectiu arribar a competir aquí a Sant Andreu i si a sobre pots competir i estar davant encara és més especial. Cada vegada l'esport femení va pujant, aviat serem moltes més noies. Doncs sí, des de ben petita et fixes amb l'Ivan, el Pasqual Canals, el Jorba i clar, t'agradaria fer-ho com ells. I ara que estàs aquí, doncs, has de ser tu el que has d'incentivar els nens doncs, a fer-ho, com van fer aquí als locals de Sant Andreu amb mi, per exemple. Al final és com una seqüència de generacions, no? Al final ells sempre et fixes amb la generació més gran que tu i al final és això, ells et fan una mica l'afició i intentem que gràcies a l'escola ara les generacions segueixin continuant. El motoclub va néixer a l'any 77 com a motoclub i amb el temps vull dir que el tema moto se'ns feia més complicat o que es va començar a moure el tema de bicicleta a l'any 82 a Sant Andreu de la Barca ja vam construir el primer circuit de BMX. Durant aquests anys vam començar amb una cursa molt petita, vam començar l'any 94,
molt a poc s'ha anat fent gran. Els que anem començar tots mirant amb el meu tiet, el Santi Moreno, que era el president del motoclub d'abans. Nosaltres intentàvem imitar-lo amb ell, després els altres ens han imitat el Soulego, els altres han anat imitant el Pasqual, i així a poc fins a aconseguir un nivell molt maco a aquest poble. I a partir de finals dels 80, 90, 94 vam començar, ja havíem fet alguna cursa de cross country i ja vam començar el 94, vam fer la primera cursa de descens, fins tornar a convertir-se en una gran carrera, una carrera de principi de temporada, una carrera on ve molts corredors, on es veu quin és l'estat físic de cada corredor. Cada any li hem fet algun canvi, sempre buscant una mica les inèrcies, no? Els corredors internacionals fan que vingui el públic, no? Perquè veure un Steve Pitt que anem tindre aquí un any, jo crec que molta gent va vindre a veure l'Steve Pitt. Aquí vam tenir de l'època, molts no els hi sonarà, però el Gatchet, el Perakis, la Giovanna Bonazzi, vull dir que vam tenir la Choisson, també hi era. Hem tingut campions del món, hem tingut el Varel, hem tingut el Hart, Chousson de l'època, el Chousson també va estar aquí, hem tingut... Hasta Bullós va vindre un dia a entrenar aquí, va vindre amb el camió de Sun quan va fitxar per Sun. Para mí, pues San Andreu siempre ha sido muy especial, llevo corriendo ahí desde el 97 y sobre todo también el circuito, ¿no? San Andreu pues, siempre ha hecho un gran trabajo y el circuito fue evolucionando, se fue volviendo un poco más técnico y más corto y parece que al final le cogí el truco en el 2010 cuando pude gané a Fabián Varel y a lo mejor, quién sabe, ¿no? A lo mejor algún día me animo a volver a correr. Venga, un saludo a todos y nos vemos pronto. ¿Qué decir de San Andreu, que es una de las pruebas que más nos gustaba correr en lo que es la temporada? El pueblo todo volcado, la organización espectacular, así que nada, esperemos que para el 2022 volváis con más fuerza y nos vemos pronto. On passe toujours un très bon moment là-bas, l'ambiance est vraiment au top, l'organisation est toujours super. La piste est vraiment cool et ça fait vraiment une bonne course pour attaquer et se mettre dans le rythme pour la saison. Du coup, on espère pouvoir revenir bientôt et en espérant revenir faire des courses là-bas dès que ce sera posible. Bueno, no hay San Andreu este año, pero ya volveremos con más ganas que nunca. El circuito es espectacular, la parte final, todo el público ahí, cómo te anima y es una pena, se echa mucho de menos. Y es un clásico en el calendario y a ver cuándo estamos ahí otra vez. Hey Santander friends, I hope you guys are keeping well. I'm sure you're all sad to not being able to run the race, and I know how much this race is important for you. We're definitely looking forward to next year when hopefully everything will get back to normal. Jo sempre dic que el circuit no és el circuitazo, no tenim més muntanya, però el descens també és important tindre'l al públic. Sempre anirem retocant coses, sempre hem anat millorant amb els últims anys. Millores, sempre tenim alguna millora per fer, però bueno, ja l'últim any ja n'hem fet algunes quantes millores molt maques. Som molta gent que anem en bicicleta aquí, sortim uns amb els altres, quan competim un contra l'altre, o sigui, s'acabaven els amics, però un cop acabat la cursa doncs hi ha un ambient familiar que bueno, fa això, que t'enganxi aquest esport. Com ja l'últim any anem ficar pantalla, ens agradaria fer-lo streaming, també estaria molt bé, no? Ja que el pugui veure la gent per streaming i coses pel públic, pels corredors que s'ho passin molt bé, perquè sigui una festa, que San Andreu es una festa. Creo, si no recuerdo mal, mi primera carrera fue en cadete primer año. Desde entonces la verdad es que siempre ha sido una carrera que me ha gustado mucho, he repetido cada año que he podido. Siempre ha sido un sitio que me he ido de allí súper contento y a ver si podemos ir a correr un año más. Soy Antonio Obregón, soy el que hace las fotos en las carreras. Yo creo que la organización se pelea porque todos estemos bien, que todos estemos contentos y la verdad que da un gustazo. C'est une course que j'aimais faire en début de saison parce que public agréable de toute la Catalogne, surtout les organisateurs qui ont toujours fait une piste spectaculaire pour les spectateurs, est vraiment la première course où tout le monde allait faire
et se mesurer sur cette piste mythique. Merci en tout cas à tous et on se reverra bientôt à Sant Andreu de la Barca. Malísima la noticia de que se suspende San Andreu de la Barca, ya que es una carrera en la que nos encontramos todos a principio de temporada y bueno, una organización inmejorable, el público muchísimo más. Per aquesta edició 2021, des del Motoclub Sant Andreu de la Barca, ens vam plantejar quina era la millor solució. Evidentment, sempre hem estat a expenses de l'evolució del Covid, no? I és evident que al ser una prova tan a principi d'any doncs encara no hi ha hagut temps de normalitzar la situació i per tant ens hem vist afectats, no? És una festa per corredors, és una festa per públic i nosaltres si no tenim corredors i no tenim públic entenem que Sant Andreu no té sentit. Per tant, esperem que el 2022 puguem complir aquests dos requisits que són importantíssims per nosaltres i que torni a ser la gran festa del descens.